Jo unes paraules petites, unes curtetes paraules no massa llargues per dirigir-me a tots vosaltres. No diré massa coses perquè el reportatge que he vist abans ha explicat tot bastant bé. Però bé, també vull recordar que el grup de ball de Botalles Gavellins va néixer amb aquest nom a principis dels 70, si bé abans Francisca, la nostra Francisca, ja havia creat unes bases ben sòlides i fermes en celebració de festivals i altres coses que també ja han sentit xerrades. El nombre de persones que durant tots aquests anys han passat per les files de l'agrupació es pot comptar per centenars, així que no podem dir noms de ningú sinó que donar les gràcies a tots. Com a representant del grup que avui pensam o pens que és un dia d'agraïments, com no pot ser d'altra manera, el primer és donar les gràcies a la Francisca. Alma mater. Ella va ser la que me'l va ensenyar a ballar, me'l va ensenyar a cantar, me'l va ensenyar a estimar els nostres balls, la nostra música, i sobretot me'l va ensenyar a estimar-nos tots nosaltres com a grup, com a amics, i a saber estimar el nostre vestit típic, Francisca. Prova que el nostre vestit típic, la Francisca sabia bé com era, és el primer premi que guanyàvem en el Festival Mundial de Folklore de 1998. Aires Gavellins vol donar les gràcies a tota la gent que sent o ha sentit en el seu cor el nom del grup. A tota la gent que ha passat per les seves files d'una o d'una altra manera, aconseguint que el nom del grup avui dia tingui unes profundes arrels dins les nostres famílies, així com dins la història del nostre poble. A tots els que en el seu moment ajudaran a fer que el nom del grup es fes bo, vos puc assegurar que nosaltres lluitarem per aconseguir que el nom d'Aires Gavellins segueixi vinculat a aquesta paraula, un grup bo. I com no, recordeu-vos que jo som en Climent Crespo, el fill de davant de ningú, que jo no som Aires Gavellins, que Aires Gavellins som molta, molta gent. Aires Gavellins som un sentiment, un grup d'amics que ho passam bé fent alguna cosa que ens agrada, i que Aires Gavellins seguiran lluitant per la cultura del poble. Com no, també hem d'agrair a tots els companys de l'associació Cap Vermell aquest guardó que avui ens han entregat. I el fet sabrà que el lluirem amb orgull a les nostres vitrines i que esperar que els futurs Aires Gavellins es sentin tan identificats amb ell i amb la nostra cultura com ho sentim nosaltres. Moltes gràcies. Regidors, amics i amics, i també membres. En nom de la Diputació Castell de Gas de Pena, volem donar les gràcies a tots els que han fet possible que el Premi Cap Vermell requerís a la Diputació de Vall de Bot d'aquest municipi.
premi de reconeixement per la tasca que li ha fet la nostra votació durant els darrers 36 anys per recuperar les danses tradicionals dels nostres avantpassats i que gràcies a ella podem recordar i admirar avui en dia. Per la agrupació ha passat molta gent, balladors, soladors i cantadors. A tots ells els donem les gràcies perquè tots han estat i són i seran part de l'agrupació de Castell i Vendrell. I com no, volem dedicar un record molt especial perquè ja no hi són entre nosaltres. La Maria Joan, Maria Lareda, en Joan Sancho, Joan Mercadal, en Carlitos Cabrero i sobretot en la Maria Creus, que fou l'ànima de l'agrupació, la que va ensenyar els primers passos i gràcies a ella fou possible l'inici d'aquesta agrupació. A l'any 1939, en aquest mateix escenari, començà a ballar la nostra agrupació. Avui ho tornarem a fer i esperem que hi puguem tornar durant molts anys més. Moltes gràcies a tots i molts anys.